Sí, sobretot per pel fet de que juguem a casa, pel fet de que crec que estem en bona en bona línia, eh, pel fet de que els jugadors estan animats, cada vegada estan més convençuts del del que s'està fent i sobretot perquè guanyes, no? I quan guanyes, doncs, bueno, sempre que que aspectes eh, psicològics queden una mica al marge i et pots centrar més en el que són aspectes tècnics o o tàctic, no? Sí, bueno, seria important, però bueno, ja sabeu que s'ha de parlar després del partit i el partit pot anar de moltes maneres. Jo crec que és el bloc, és el conjunt. És un equip que les dues últimes setmanes no han queixat gols i ha tingut oportunitats per fer gols. Això vol dir que, que, bueno, que s'haurà d'anar tenint en compte, no? no? és normal que un equip eh, porti dos partits sense marcar ni sense s'encaixar sempre les dinàmiques. Eh? És molt difícil, també repeteixo, aconseguir tres victòries seguides. Eh, jo crec que estic llegint també entre línies els jugadors, els entrenadors, també vaig sentir ahir a Lluís Codina com parlava que ja li han agafat el que el, el, pols a la categoria, no? Així és com eh, fa bo el que deia jo, no? L'any passat nosaltres deia, no, no, és que venen amb l'embranzida, el Sabadell l'haver pujat, i el Mirandés no te la té l'embranzida, no la té. Totes les temporades són diferents, tots els partits són diferents, sí que és cert que ells defensen amb dos línies de quatre molt juntes i és molt difícil eh, intentar entrar pel centre de defensa, intentant entrar per les bandes, són molt compactes i juguen amb dos homes a davant, a veure qui, qui pot substituir uh, a l'any per, per, per jugar clarament, claríssimament a, a la contra, no? per tant s'haurà de tenir molt en compte. Bueno, intentar tenir la pilota, intentar crear espais, intentar obrir la seva defensa, això no vol dir que els haguem d'embotellar, de, moltes vegades intentar que vinguin a buscar-nos la pilota al nostre camp, nosaltres ens sentim uh, còmodes quan ens ven l'equip a pressionar, perquè això ens, ens fa eh, uh, estar molt més intensos. Quan un equip se'ns se replega com a Catenaccio, a vegades la voluntat o les ganes d'intentar anar a fer el gol fa que caïs a la trampa, no? I ho deia, i ho parlava claríssimament amb els equips de Fabri o amb l'equip de Fabri amb el Racing. El Racing juga claríssimament a la contra a casa seva, es planta dos línies de quatre i la gent ja pot pitar, que ell segueix en aquesta línia. No? Per tant, no tan exagerat, però també jo crec que el, el Mediante farà això, intentar que nosaltres vulguem entrar pel mig, vulguem eh, uh, uh, mirar-nos a l'escut i dir que guapos que som, que anem, estem a playoff, i al final costarà, costarà molt. Per això hem de tenir molta paciència, molta paciència. I això no vol dir que juguem a darrere sense ànim d'atacar. No, no, juguem a darrere per intentar obrir espais i, i atacar. No? Però Bueno, tenim alguna sorpresa preparada per no perquè ells no estiguin del tot preparats pel que estigui dient jo aquí. Sí, sí, el mateix a Guadalajara, passada de la climatologia o de l'estat del, del terreny de joc, és cert, eh? jo entenc que la gent pugui estar pensant, però és que clar, que la, si la classificació ha de servir per alguna cosa en aquest cas, però tenim tota l'experiència d'estar alerta, eh? d'estar alerta de que és un equip eh, que se sobreposa molt bé a les adversitats, és un equip eh, molt junt, hi ha una comunió entre ells molt, molt important, és un equip que et corre tots els 90 minuts i que costarà moltíssim, que costarà moltíssim. Bé, nosaltres estem preparats, estem preparats per saber eh, com intentar atacar el, el, el Mirandés, com intentar-lo contrarrestar i també sempre gabuts perquè sabem que tenen una contra molt forta, molt ràpida, molt important i, i a vegades pot ser decisiva. Sí, sobretot hi ha un aspecte molt, molt bo i molt important que és eh, no, no tenir el fet de jugar amb un home més o amb dos homes més compassió del rival, no? No hem de tenir compassió del rival a dintre del camp. Si n'hi podem fer 10, doncs n'hi hem de fer 10 amb tots els respect, respetant, eh? Jo prefereixo fer-li 10 gols amb un rival encara que jugui dos o tres menys que no que començar a tocar-li i fer canyos, no, no, això em, em rebenta. Hem après això, o sigui, sent superiors, tant en joc, tant, crec que amb 10, amb 11, amb 10 o contra 9, vam anar seguint anant per al rival. Això és el que em va agradar a l'equip. No? Aquesta ambició de voler fer els màxims gols possibles perquè perquè bé, perquè, perquè se sentien els jugadors bé. Que això condiciona i clar, com que anem amb un mes o dos més, el jugador s'atreveix a fer més coses. bueno, benvingut sigui. Però estem en aquesta situació perquè hem creat ocasions de gol, hem creat ocasions importants i l'àrbit ha pitat el que va, realment va veure i va succeir. És molt bo això. Sí, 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 per mi ho és i de fet quan s'està parlant eh, de la seva renovació ningú va tenir cap dubte de que Hector podia ser un, un jugador molt important per nosaltres, Juanjo en aquest cas hem apostat per ell en aquesta posició però Hector pot jugar tant en aquesta posició de mig centre com al carril tenim Fernando que et pot jugar a les dues posicions tenim Juve que et pot jugar a les dues posicions i potser són més especialistes en els casos de Fito de Moja o d'Antoni Hidalgo no? però bueno, Hector, ja sabem el que, el que ens pot donar i el que ens donarà segur que regularitat també. No ho sé, ho sabrem, ho sabem uh, amb les jornades que venen o que, que falten d'aquí a Nadal, esperem demostrar que aquesta uh, evolució que ja, que, que ja vam, vam, tenir en partits com el Córdoba aquí o com l'esporting a fora, tot i vam petant, el que passa que clar, que sembla que quan guanyem doncs, tot és més maco, no? guanyem, intentem sempre sortir guanyant, guanyem reforçant doncs, aquests uh, empats, ojalà, ojalà pugui ser així, si puguem mirar endavant aquesta dinàmica, però ho sabem tots, el que costa guanyar i que és, i que és molt difícil. Sí, jo crec que un aspecte fonamental canvia, que és el gol L'any passat portàvem, seguíem a dalt i portàvem menys 5 o menys 6 de diferència i aquest any portem més 5 o més 6. Per intentar igualar aquests, eh, uh, aquests registres hem de perdre 5 o 6 partits, un 0-0-0, que pot ser, sí, però queda tant per realitzar. I et dic el, al revés, l'any passat per intentar igualar aquests registres, que al final els gols en contra i a favor, si vols estar dalt l'has de tenir a favor. Si estan en negatiu, passes per ell i ens va passar. I l'any passat per igualar aquest havíem de guanyar 5 o 6 partits eh, 1-0-0-0 i era molt difícil. No? Per tant, aquest és un factor per mi determinant. L'altre és, jo crec, amb la contundència que hem guanyat la majoria dels partits i el que no ho hem fet amb aquesta contundència hem tingut aquesta, no pisca de sort, sinó pisca d'orgull, no? pues doncs com el dia de, del... del, del Huesca, que tot i no ser un bon partit es va guanyar, com el dia de la Guadalajara amb les inclemències del temps i del camp vam guanyar, jo crec que la diferència no és notable però sí és evident. Jo crec que aquest any sí, l'any passat no, eh? l'any passat jugava i molt bé, eh? i jo crec que tots ho vam poder veure, ja no tan sols a la Lliga, sinó a la Copa del Rei, segurament a la Copa del Rei, que ens van donar o sigui, més imatges ho vam poder veure en directe. Jo, per exemple, vaig veure els dos partits contra l'Espanyol i a mi va ser un equip que em va encantar, i jugant, no jugant futbol directe. L'Atlètic de Bilbao a casa, igual, els partits de, de, de promoció, igual potser el del Madrid que el va guanyar després com a campions va ser un partit una mica més així però ja havien aconseguit l'objectiu. L'any passat jugava molt, aquest any jo crec que ho ha començat fent i la dinàmica o contra potser contra els equips eh, que ha jugat eh, potser els hi ha sorprès, però clar, venen de guanyar, venen d'empatar dos partits però de guanyar 3 a 0 el Barça B amb un equip que se suposa que ha de tenir el control de la pilota, vull dir que fan el seu joc i el fan molt bé. No m'han fet cas. No, no, no. No, no, però també primer deia que era difícil, o sigui, vaig, vaig donar com a vàlida i com a encertada la decisió del club, tot i reconeixent que no es podia fer cada setmana, perquè és una, seria un greuge comparatiu amb els socis de, de sempre, que realment són els fidels, que ens estan apoyant eh, i recolzant no tan sols aquests tres anys des que jo porto aquí, sinó durant tota la vida. No? Per tant, era una, una proposta mig així, mig en broma. Ara ho hem de fer de l'altre gol o de tribuna o així. bueno, era una mica sapiguem que no és la realitat. La realitat del cas és que el club està fent eh, uh, una campanya important que no és fàcil de fer-la i que sobretot, penso que molt acertadament, està donant un valor en el soci de sempre de tota la vida, que realment és el que, el que es mereix, diguéssim, aquestes iniciatives, el que es mereix allà, diguéssim, aquestes iniciatives. Jo crec que tenim jugadors com Toni, com Òscar, com el mateix Pablo, que l'any passat van donar una temporada a un nivell molt, molt alt, Víctor i Abraham no, no els coneixíem, ho van fer als els seus clubs, que han d'aprofitar el moment, Òscar va aprofitar el moment a l'inici, eh, Toni l'ha estat aprofitant, i és i triar i es tria una mica, ara recuperem Víctor, Òscar per mi va fer un bon partit eh, la setmana passada, i hem d'intentar tot i sabent que tenim una, una falta de, de centrals, intentant anar redistribuint eh, els minuts. I això és una de les eleccions que hem de fer, no? A vegades pot sorprendre-se, doncs mira, avui no juga Pablo, i què passa? Bueno, doncs perquè juga Òscar, per què? Perquè hem d'anar intentant repartir minuts, perquè són gent experimentada, són gent que porta càrrega de partits a posar de 14, a pesar que en portem 14, perquè els entrenos estan molt, eh, eh, són molt intensos, perquè tant Abraham com Pablo tenen quatre targetes cada un i hem d'intentar hem d'intentar mirar una mica. Òscar, el temps que ho ha fet ho ha fet bé, es va decidir fer un canvi, no em recordo ara el partit, per fer, va sortir bé, Toni està bé, per tant, a continuar. Sí, bueno, jo llegeixo i veig, i, bueno, primer de tot és indubtable que, que sí que estem preocupats realment per Dani i per, i, i per, i per Jesús, per, per com han les lesions. És cerca de Jesús ens esperaven, jo vaig dir, no en broma, sinó en sèrio, que, que esperàvem a Jesús per, per novembre, però bueno, el tema de la recuperació ens hem donat compte que no són fàcils i que no són... No, no, en tres setmanes estarà. No, no, no. Poden tenir recorregudes i poden haver-hi eh, coses que, que en principi sobre la taula no estan, no estan prescrites, però, bueno, però passa, no? I preocupació, primer per ells, perquè sé que volen jugar eh, segon, perquè bueno, perquè hem d'intentar, com he dit abans, repartir una mica minuts amb la zona de darrere, i tercer, penso que de l'entesa en aquest cas en, ens sobra, penso. com has viscut les últimes en el cas de moments fins i tot Sí, sí. Sí, ens pensàvem que tenia una cosa que potser no teníem i tinguent la sort que tenim, com sempre, de poder anar a visitar el doctor Ramon Cugat, eh, una eminència en aquest tema i sobretot de genoll, però ens bueno, va donar la millor notícia possible, no? Que, que amb una mica de descans i, i factors de creixement segurament no és el tema de, de que podia ser un tema de desgast i un tema més preocupant, eh, sinó del cop que es va donar l'altre cop, jo penso que, com ell diu, en parell de setmanes com a molt, pugui estar bé i el jove volia dir no, no, jo m'opero perquè ell vol estar bé i ell sap que el 99% no és que no volguem, vulguem sinó ell mateix ja diu que no pot que, que no vol estar, que ha d'estar al 100% però és una bona notícia no, jo sempre, no, jo dic el mateix, o sigui, m'ha preguntava l'Albert eh, uh, què esperes de mi, com intentarem atacar el Milner però clar, si jo dic que l'esperarem a darrere perquè ens surti per fer la contra, si el dic que l esperarem l'entrenador dirà, ui, l'esperem, doncs, pues, pues ja no hi anem l'esperem a darrere que vingui ens volem guardar alguna cosa, no? alguna cosa que saben els jugadors que intentarem fer, que intentarem entrar per als pocs llocs que ells deixen lliure, però deixa-m'ho que, que, sigui entre ells i nosaltres. Però no és cap revolució, sinó és, bueno, coses que hem vist del mirandès que, que fluixegen, evidentment, i que intentarem entrar per aquí. So, són compatibles, eh? però el fet de que juguéssim l'altre dia a Molises era per necessitats del, del, del mig del camp, a la baixa d'Antonio, perquè crec que Aníbal anava bé contra els dos centrals del, del Huesca, però penso que ens va faltar, i aquí sí que sumeixo per, per no, la totalitat de la culpa, ens va faltar mig camp, no? ells omplien amb Jorge Larena molt bé el mig del camp i, i ens va faltar una mica de mig camp. Jo crec que com a solució pot estar bé, però no per, com a norma. Nosaltres, els dos interiors nostres, sigui Moja, sigui Arteaga, sigui Fito, sigui Antonio, sigui Juve, sigui Fernando, sigui qui sigui, ens donen molt equilibri i molt rendiment. Per tant el més normal és que, que apostem, seguim apostant per dos, per dos interiors i depenent dels, centrals que pugui posar, sabem que venen amb la baixa de Fesser Caneda, que és molt important, no, sabíem que Álvaro Corral estava amb dubtes, depèn dels centrals, doncs pues apostarem per una opció o per l'altra. bueno, jo espero mirant des que venga aquí por, a por la victòria, evidentment, a por los tres puntos, con su forma i con su manera de, de jugar. No voy a ser jo quien le diga poso los defectos que tenemos, que tenemos muchísimos, y estoy seguro que l'habrá encontrado como hemos encontrado todos en todos los equipos, unos más, otros menos, pero el mirandés, a pesar de las dos bajas seguras y alguna posible que, que, que pueda tener, vendrá aquí a ganar con sus armas, defendiéndose bien, intentando, supongo yo, salir a la contra, y bueno, vamos a esperar a ver los posibles sustitutos de Alain y de César Caneda, y a partir de ahí, pues nosotros intentar ser nosotros mismos. Bueno, que sigan intentándolo hasta la semana que viene, la verdad es que el mirandés es un equipo que me cae... Tremendamente simpático, y aparte de Pouso, todos los colaboradores que tienen, desde la dirección deportiva con Carlos Laseras, segundo entrenador Luis Codina, el preparador físico Adolfo Fito, el entrenador de porteros Javi Barbero, he compartido... Con ellos, mesa, mantel y entrenamientos en el deportivo a la vez, por tanto, conozco cómo trabajan, sé que lo hacen muy bien desde la humildad y no confundamos humildad con que son pobres. No, no, no. Humildad del trabajo, del sacrificio, de las cosas bien hechas y estoy convencido de que irán por arriba con el mismo objetivo: humildad y trabajo constante. Que puedan jugar de una manera determinada y de otra no, evidentemente que los hemos estudiado, pocos defectos tienen en la zona defensiva pero algunos sí, vamos a intentar a ver si podemos por ahí hacerles daño. Ellos, no, no, evidentemente ellos sacan mejor rendimiento en casa que, que fuera, a pesar de que han ganado o metieron 4 o 5 goles en el partido contra el Jerez y, y allí, y es un campo mucho más abierto que este, ¿no? Sí que es cierto que la, la gente de Andúba, los 4.000 fieles seguidores que van llenan el campo y está muy cerca y esa pequeña presión o gran presión los equipos pueden sufrirla, ¿no? Pero todos los partidos son, son diferentes. Uh, no recuerdo ahora, sí que hay un equipo que no ha ganado aún fuera de casa, pero el Mirandés lo ha hecho, un campo como el, el, el de Jerez y por goleada. Por tanto, a pesar de que nos llevemos estos puntos de, de diferencia, 10, 9, 10, 11 puntos, en el partido no vale. No juega la clasificación y juega un equipo contra el otro y vamos a ver quién gana.